someone to hold you too close. Ser concú mig segle enrere. Someone to hurt you too deep. Someone to sit in your chair to ruin your sleep. Queda clar que als anys 70 del segle passat, quan el musical Company va encaterinar des de Broadway els Premis Tony, el títol honorífic de ser un fadrí empedreït, camí de ser titllat de concu, ja s'obtenia als considerats ara joveníssims 35 anys, que és l'edat que el protagonista del musical Company de Stephen Sondheim té en la versió original. Els diferents repartiments, i potser també perquè els temps sempre estan canviant, obliguen sovint a canviar el criteri d'aquesta edat fronterera. Quan l'actor i director Antonio Banderas va estrenar Company al Teatre Soho CaixaBank de Màlaga i feia el paper protagonista de Bobby, va donar a entendre que en la seva versió ja tenia la ratlla de 50 anys, que sabé més el qualificatiu de concu actual. Però en la gira fora del seu teatre de Màlaga, com ara el Teatre Apolo del Paral·lel de Barcelona, el protagonista no és ell, sinó l'actor i cantant català Roger Berrueso, que ja feia de cover seu a Màlaga i que en té 36 i que, per tant, malgrat el risc que l'auditori interpreti que els 36 o fins i tot els 40 encara s'és un pipioli, l'atzar del repartiment fa que es torni a l'edat de l'original que van marcar Stephen Sondheim i George Furst. És la primera vegada que Company s'ha versionat a l'espanyol. El 1997, el català s'hi va avançar amb una versió produïda pel Teatre Lliure, estrenada al Mercat de les Flors i també a la Sala Tallers del Teatre Nacional de Catalunya, aleshores encara en obres. La va dirigir un jove Calixto Vieito i, entre els intèrprets, hi havia de protagonista el malaguanyat cantant de Sau, Carles Sabater. També hi era l'actriu Roser Batalla, que ara és la que ha versionat les lletres del musical dirigit per Antonio Banderas. Juntament amb el celebrat Chorus Line, que s'ha reposat al Teatre Tívoli, també dirigit per Antonio Banderas, Company continua en la línia de la importació de grans musicals, ja siguin de la Gran Via madrilenya o de Màlaga. Davant la crisi de producció que viu el Teatre Musical Català, un cop ha plegat veles de goll de gom i els dos grans teatres públics catalans miren cap a un altre costat. La versió que presenta Antonio Banderas, però, compta amb una notable representació d'intèrprets formats a Catalunya. Al costat de Roger Berrueso hi ha també Anna Moliner, Marta Rivera o Albert Bolea, entre alguns altres d'entre l'extensa fitxa artística i tècnica. Tots ells i la resta de protagonistes corals de l'obra provenen de les primeres files dels grans musicals. Company té un fons dramatúrgic que va més enllà del que es pot esperar d'un musical. No són només lletres i músiques, sinó una trama que escudrinya en l'interior de l'ésser humà i que fa una mirada de totes les generacions a la por, a la solitud, a la pèrdua de les amistats, a les incerteses de l'amor, a l'inevitable pas del temps, al temor del fracàs i a la nostàlgia de la vida deixada enrere. 5 parelles casades com Déu mana i 3 relacions sentimentals del protagonista i l'estigma de ser un fadrinot, un solter de pedra picada, un conco, vaja, amb totes les de la llei. I tot amb una partitura, que és de les més apreciades a Stephen Sondheim, que obliga a fer una rigorosa conjunció de veus amb una orquestra al complet, com poques produccions es poden permetre avui en dia. Antonio Banderas ha plantejat un Company que no perdi pistonada
durant tota la representació, que a la vegada enganxi l'auditori, el diverteixi amb tocs d'humor i que no el desviï de l'objectiu principal, que és fer honor a la brillant composició de Stephen Sondheim. L'actor i cantant Roger Berrueso té clar que no ha d'imitar Antonio Banderas i es fa seu el personatge sense perdre el seu caràcter de cínic i angoixat a la vegada i sense caure en el melodrama de sobretaula ni la tragèdia de telenovel·la sud-americana. Darrere fons, un dubte que, si existia fa 50 anys, encara és més present ara en el món de les parelles. Viure en parella o viure més sol que la una? Decidir-ho és més que difícil quan es porta una relació amb amigues dels amics sense que el compromís aparegui per enlloc. Cal dir, però, que el llibret de George Furs no escatima punyalades i, per ell, el casori no és un camí de roses que resolgui tots els dubtes existencials que planteja Company. Si Antonio Banderas ja va sorprendre en el paper d'actor i cantant protagonista de Chorus Line i Company, ara s'emporta la palma com a director. Tant el moviment coreogràfic com les intervencions parlades, com les intervencions cantades, estan a l'alçada del gran musical. Una obra eminentment coral que, vist aquí, és reconfortant que s'hi puguin destacar els papers de Roger Berrueso, per mèrits protagonistes, però sobretot els de les actrius Anna Moliner, en clau espectacular gairebé clownesc, a més del de Marta Rivera, Maria Adamus o Júlia Moller. A 50 anys vista, és anecdòtic que abans de Company, companyia, en contraposició a la solitud de la solteria, es volgués titular Dri, per allò de les tres relacions de Bobby amb les tres amigues. En clau gairebé de vinyetes o escenes breus, Company es converteix en una festa musical dins de la festa de ficció que els amics de l'ànima li munten a Bobby per celebrar el seu 35è aniversari. El fet és que per bufar 35 espelmes cal molta bufera i fer anys no sempre és tan ben rebut com es pensen els que no els fan i es permeten cantar l'aniversari feliç o el típic Happy Birthday to You clonat de les pel·lícules de Hollywood Rose. Afortunadament, ni les lletres de George Furs ni cap de les peces del musical de Stephen Sondheim cauen en la trampa de la carrincloneria. I aquesta és una de les claus del musical Company: aprofundir en els problemes existencials d'una classe mitjana alta que, com va dir el mateix Sondheim, només els tenen els que són de la mateixa classe mitjana alta. Survive.